Bon dia, nins! Com esteu? Jo estava aquí a casa i estava pensant en que ja és primavera. I com estem a casa, la veritat és que no podem veure moltes floretes, però se m'ha acudit una idea. Podem fer les nostres pròpies flors. Què us sembla? Mireu, he agafat un full i he dibuixat el tronc d'un arbre, però a la primavera els arbres què tenen? Molt bé, moltes floretes de molts colors, de color rosa, de color lila, de color vermell, groc, infinits colors. Oh, i què ens passa en aquest arbre de primavera? No en té cap. Jo he pensat que podríem fer floretes amb el cul d'una ampolla. Mireu, és així de fàcil, només necessitarem una ampolla i pintura de colors vius. Jo he agafat el vermell i el lila. Mireu, és molt fàcil i ho podeu fer tots els nins, tant els petits com els grans. I si els papes s'animen a fer-ho amb vosaltres, ens quedarà un jardí preciós. Mireu, és molt fàcil. Suquem el cul de l'ampolla i mireu què passa. Oh, ja tenim floretes! Que xulo! Mireu! Heu vist? I no ens cal gaire cosa, només una mica de pintura de colors, un full i una ampolla buida. Heu vist? Oh! A la primavera hi ha moltes flors de colors, però també sabeu que comencen a sortir? Oh! Moltes fruites! Que divertit! Per exemple, sabeu què surt a la primavera? Les cireres. I de quin color són les cireres? De color vermell. Doncs mireu, jo decoraré el meu arbre amb unes quantes cireres també. Mireu que divertit. Que maco que està quedant. Què dieu? Que ara sembla un arbre que està a la primavera? Espero que us hagi agradat molt i que vosaltres també feu els vostres arbres de primavera. Però, sabeu una cosa? Després de la primavera, quina estació ve? A veure qui se'n recorda. A veure... Molt bé, l'estiu. Mireu, a l'estiu, les floretes, amb la calor, ja cauen. Però sabeu què és el que hi ha als arbres? Oh, les fulles! Les fulles sí que aguanten tot l'estiu. Mireu, aguanten molt millor la calor. En canvi, les floretes cauen. I després de la tardor, després de l'estiu, què ve? La tardor. I a la tardor, les fulles, què els hi passa a alguns arbres? Oh, mireu, que es tornen de color groc, de color taronja, de color marró. I què els hi passa? Oh, que cauen al terra, perquè ja comença a fer fred. I és quan mengem les castanyes, els moniatos, els panellets, que estan molt bons. I quan acaba això, sabeu què passa? Que de cop i volta comença a fer molt de fred, molt de fred, molt de fred, molt de fred. I què arriba? L'hivern. I què li passa a les fulles a l'hivern? Que ja no estan. Mireu. Oh, i ens queda un arbre sense fulles. Però no us amoïneu, que no passa res. A la primavera tornaran a sortir totes les floretes. Molt bé, nins. Espero que us hagin agradat els meus arbres i us invito a que feu els vostres. Ho podeu fer amb un cul d'ampolla,
O podeu pensar altres maneres de fer-ho. Vinga, va, a veure si em sorpreneu. Un petó, nins!